no ho sé, la meva pareja me va dir que tenia sa mare, però no... Esperem una miqueta. Sí. Bon dia a tots i totes i benvinguts a l'Ajuntament. Avui, 27 d'agost, dia de gener, perdó, Dia Internacional de l'Holocaust. Estem així per a fer un homenatge a veïns nostres que van ser víctimes dels camps de concentració. Ara, a continuació, la regidora de Cultura, Maria Gut, us dirigirà unes paraules. Bueno, com ja ha dit l'alcalde, a partir d'avui l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert dedica aquest espai en memòria dels gaspatxers víctimes de l'Holocaust. Així es podran veure aquestes rajoles commemoratives donades per la Conselleria de Participació, Transparència i Cooperació dins de la iniciativa Construir Memòria, on es recorden els noms de Juan Beltrán Ebrí, Mariano Año Juan, Antonio Sospedra Herrera, Joaquín Galarza García, Manuel Ávila Arnau i José Martorell Calduc, que van ser internats al camp de concentració de Mauthausen entre l'agost de 1940 i el desembre de 1941. Només Juan Beltrán Ebrí va poder sobreviure, arribant a viure l'alliberament del camp el maig del 1945. Els cinc restants van morir sense poder ser alliberats. Vull agrair especialment a la presència dels familiars de Mariano Año Juan i de Juan Beltrán Ebrí. El seu record es mantindrà sempre present al nostre poble, a través d'aquest espai commemoratiu dedicat a la seva memòria, per a que mai es torni a repetir un capítol tan negre en la història d'Europa. Avui, 27 de gener, Dia Internacional de l'Holocaust, en què es commemora l'alliberament dels camps de concentració d'Auschwitz, ens sumem al manifest fet públic per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que recull el següent. Amb motiu del Dia Internacional de la Commemoració en memòria de les víctimes de l'Holocaust i la prevenció dels crims contra la humanitat, el 27 de gener del 1922, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies fa pública la necessitat d'aprofundir en l'educació, la memòria i la investigació sobre l'Holocaust, que, com reconeix la UNESCO, és tasca essencial per a fomentar l'observació dels drets humans, les llibertats fonamentals i els valors de tolerància i respecte mutu. La xarxa de municipis per la posada en valor de la memòria històrica, xarxa Memòria, impulsada per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, a tenor de la commemoració del 27 de gener del 2022, del Dia Internacional de l'Holocaust, considera essencial 1. Donar a conèixer el passat, posar cara a les víctimes representades i honrar-les, transmetre a noves generacions i per a coneixement públic el dolor infinit, el neguit, la mort i la desraó de la barbàrie. 2. Vigilar el present, mantindre una posició activa beligerant en la defensa dels valors i la convivència democràtica. I 3. Actuar cap al futur, fomentar l'educació, la formació i la cultura de la convivència creativa en pau i llibertat. Per això, entén imprescindible el treball conjunt plenament col·laboratiu dels governs, govern de l'Estat, govern de la Generalitat, governs locals i provincials, i de la societat civil valenciana, encarnada pels col·lectius ciutadans. I proposa als governs locals l'impuls d'actuacions dirigides a la sensibilització i la conscienciació ciutadana sobre l'Holocaust i la necessitat del concurs de tots i totes en la construcció d'una societat democràtica. Que és germà de mon pare, venim en representació dels fills i va estar 5 anys en Mauthausen, l'únic que va eixir viu de la comarca esta.
que mon tio, Juan Beltrán, és l'únic que va eixir de la comarca, va eixir en vida del camp de Mauthausen. I este senyor, pels apellidos, jo sé que és del carrer Sant Gregori, la dona i el fill, i, però els familiars no ho sé per què, perquè no van tindre descendència, un fill i la fadrí, quan va morir.